Són imatges d'avui de matí des d'Esport i Xol, a Badia de Palma, un de matí que reflexava aquesta tranquil·litat, aquest ambient plàcid que teníem a moltes bandes de les illes. Cap a aquest sector no és de les bandes allà on més calor ha fet de moment, 27 graus de màxima cap a Palma, però tot i així convidava el de matí a apropar-se a la mar, tant a la Badia de Palma com també a moltes altres bandes, perquè avui, insistim, l'ambient és més d'estiu que de tardor. Molt bon dia, un diumenge ben plàcid pel que fa a la meteorologia. Han començat amb qualque petit núvol baix, però ara mateix tenim el cel destapat pràcticament arreu. Així pensam també que ha de continuar durant el capvespre d'avui. Ja tenim qualque valor que frega els 32 graus cap al nord de Mallorca, fregam els 28-29 també a la totalitat de les illes, i seria pensam dimecres quan pensam que aquest canvi de temps es produiria arrel d'una entrada de vent de tramuntana. Començam repassant imatges d'aquesta darrera hora, començant fent d'aquesta passada matinada cap a Estrenc, Via Làctea, molt vistosa aquesta imatge que podíem moure cap al migjorn de Mallorca, i sortir del sol avui espectacular amb la mà, un dia més que pareixia una bassa d'oli. Qualque boireta teníem a primeres hores, ho comentàvem aquestes darreres jornades, per mort d'aquesta humitat que teníem a les capes baixes, també fantàstic, Palma a l'horitzó, amb aquestes boiretes que podíem moure especialment cap al sector de l'aeroport, i avui de sortir a navegar era passar a gust, i és que la mà estava molt tranquil·la, ho podem veure també molt bé des de Cala Milló, molta gent, segurament haureu aprofitat per anar a les platges, també per anar cap a la serra de Tramuntana, i una situació que al cap i a la fi, com a mínim, ens ha d'acompanyar encara durant dos dies més. Amb aquestes imatges del que ha passat aquestes darreres hores, hi veiem ara el que tenim en directe a través de les diferents càmeres. Començant cap a Eivissa, allà on tenim un cel totalment destapat, 28 graus d'emperatura ara mateix, amb un vent que bufa fluix, bufa de component sud, de migjorn. Pegam un bot ara i ho fem cap a Mallorca, anant cap a Porto Colom, cap al Llevant. Aquí també tenim un ambient molt plàcid, cel totalment destapat, temperatura una miqueta més baixa, però amb una humitat més elevada, al voltant del 80% ara mateix. Anem cap al nord, ho fem cap a la Badia del Cudi, temperatura una miqueta més alta, superam els 30 graus ara mateix cap a aquest sector, vent bastant fluix cap a aquest sector perquè no entra l'embat per mort del vent general de component sud que bufa Mallorca. I acabem el repàs en el sector de Ciutadella, aquí també cel destapat, 26-27 graus en general, ara cap al sector de Menorca, pot pujar qualque grau més aquestes immediates hores. I hem vist les imatges que teníem des de terra, veiem ara el que ens ofereix el satèl·lit Meteosat, les ennigulades que no són presents a cap banda de la Mediterrània Occidental, Península Ibèrica tampoc, es concentren més cap al nord, allà on sí que tenim nígols una mica també d'espessors, però aquí, idò, en principi, no n'esperàvem, hem de continuar amb una situació de tranquil·litat aquestes properes jornades. De fet, el mapa isobàric també insisteix en aquestes baixes pressions que han de seguir circulant, de moment, més cap al nord, nosaltres tenim aquest anticicló que apareix que ens ha de seguir influenciant, però en vista dimarts sí que es veurà que treu el nas aquest front que apareix, que seria dimecres, quan en certa manera ens afectaria arrel d'un passadís de vent de tramuntana, que sobretot el que faria seria alterar la mà i també produir una davallada de les temperatures. Avui hora baixa de moment, no, avui hora baixa tenim una situació molt tranquil·la, sol arreu, temperatures una miqueta més altes, fins i tot aquests 32, qualque valor de 33 que podem arribar a fregar preferentment cap a bandes del nord de Mallorca, vent molt fluix que bufarà en general de migjorn, per tant, un capvespre molt bo per sortir a passejar, per anar al litoral, o sortir a navegar perquè, insistim, la mà serà molt tranquil·la. Demà tot això no canvia, seguirem amb una jornada marcada pel sol, començarem setmana sense canvis pel que fa a la meteorologia. Això sí, notarem que el vent mos gira una mica de tramuntana. Encara no esperam que es reforci, però sí que tindríem aquesta petita diferència de direcció del vent. La mà, però, continuaria amb una situació molt tranquil·la. També en el cas de Mallorca, tindrem molt de sol, qualque boireta a primeres hores, com ja ha passat durant el dia d'avui. Temperatures, però, que es mantindrien altes amb aquestes temperatures cap a l'interior, que poden arribar a aquests 31-32 graus, i la mà molt tranquil·la també, un dia més, bo per sortir a navegar. I a Eivissa i Formentera també molt de sol, alternant-se amb qualque petit núvol baix, vent fluix de xaloc, molta tranquil·litat també màximes que poden arribar a fregar aquests 29 graus preferentment al nord de l'illa d'Eivissa.
I la situació marítima, ja ho veus, cap al nord de les illes poden tenir una miqueta de vent de tramuntana, cap al sud tindrem xaloc, llevant, per tant, variabilitat pel que fa al vent, però sempre bufant fluix, i això s'ha de traduir en una situació marítima, insistim, també bastant tranquil·la. Dimarts, pareix que començarien a arribar qualque petit nígol, algunes petites ennigolades, el vent també giraria a llevaig, en qualque moment pot arribar a bufar moderat, per tant, aquí sí que veiem algun petit canvi en aquesta força del vent, però encara així tot, el dia continuaria sent tranquil. Temperatures encara no canviarien, per tant, un dia més de certa tranquil·litat a les portes, però d'un dia, el de dimecres, el que sí. Veurem alguns canvis, més nígols, tindrem fins i tot possibilitat d'alguna ploguda, ho hem d'anar confirmant, cap al nord de les illes, vent de tramuntana, pot bufar fort, atenció, a totes les illes en general, per tant, això també marcaria un canvi tant pel vent com també per la mà, i temperatures, evidentment, també baixarien, especialment al nord de les illes, i això pareix que seria un parèntesi perquè dijous i divendres es tornarien a recuperar els termòmetres i ja no tindrien aquesta continuïtat els nígols que sí esperam en vista a dimecres. Però, de moment, a curt termini, hem de seguir parlant d'un ambient molt estable, molt tranquil i de temperatures segurament més pròpies de l'estiu que no de la tardor. I recordem, es podeu seguir enviant totes aquelles imatges i les trobareu també al nostre portal web. Tornem avui vespre, que passeu un molt bon cap vespre. Firme.